Avui m'han dit en una conversa, em poses molt calent, Ro, no saps com, que estic escopofoc. Comences amb el pique i no pares, i si ho sé, no començo. Les alarmes van saltar al meu cor. Els meus instints es van glaçar i vaig tancar la meva porta, perquè no és una cosa que acceptin la meva condició, menys si segur que amb prou feines conec. No em vaig sentir còmode, jo no sóc així, no m'agrada que qualsevol s'adreci a mi amb aquest tipus de comentaris. No és un plat de bon gust, per molt que ens portem bé, almenys al meu parer. Li vaig fotre la bronca i li vaig dir, amb les meves raons al cap, que no m'agradava aquesta frase i que no era com les altres, que no em faltés. A més, que per molt bon rotllo que hi hagi, no et conec tant per a aquestes bromes. I si volies dir una altra cosa, aprèn a dir-ho altrament. La cosa és que no em va agradar, potser podria haver seguit, però no m'agraden aquestes bromes venint de qui no m'importa. Vull dir, sona molt lleig, em cau bé i pot ser maco, però no m'he sentit còmoda, i menys notant per on anava la cosa. No vull que es confonguin ni que m'insisteixin per veure la meva cara, ni que em diguin que segur sóc maca o que em diguin quan li mesura la polla. Encara que sigui de bromes, ja saps, hi ha gent que té un humor una mica estrany, pot arribar a ser molt cafre i la veritat és que de vegades no ho tolero. No m'agrada entrar en aquests jocs, poden portar grans malentesos, tant me facis broma o de debò, no va amb mi, així que respecte. Quina mena de coses t'han passat? T'han fet aquest tipus de bromes? Li has seguit aleshores el joc? O has tallat perquè no t'ha agradat? A mi m'ha fet sentir molt incòmoda, no sóc ni de llum com nosaltres. Potser si tingués més seguretat hauria acabat sent una fresca, però bé, potser així millor. Almenys no vaig rere de ningú com a Moscou. Ni em crec la més bonica del lloc i que el meu cul has de xuclar. Em pregunto què pensaries d'això que m'ha passat. Joder, m'ha deixat mal cos. Que et diguin això a tu t'agradaria?